hi ha coses que em faran lluitar. La mort de la meva mare és una cosa que m'ha fet lluitar molt a la vida. Vull dir, no ho faig servir per escalar a mort. Ho faig servir perquè és una cosa que m'ha fet donar-me en compte de lo important que és la vida. No de lo important que és la mort, vull dir, saps? És una cosa que m'ha canviat el xip. Em va despertar, em van cardar un hòstia amb tota la mà oberta i em van dir, Segal, hi ha aquests dies de vida. El que et quedi de vida és el que tens, aprofita-ho. Perquè, vull dir, em va tocar tan de prop que pensava, és algo que li passa a la gent que surt a la tele i morir-se, Segal. Tu, es mor tothom, cada dia. No hi ha cap problema per això. Vull dir, la gent ho tenen assumit. És que és inhumà. Doncs, tio, el que sí que trobo que és extremista total és saber això, com és que la gent no aprofita la vida, com és que si t'agrada fer alguna cosa ho fas al màxim, a l'extrem, com és que ets tan gandul i t'estimes tan poc a tu mateix que no lluites. No em puc permetre, tio, m'estimo tant a mi mateix i a la vida que no em puc permetre això, tio. No em puc assentar i mirar com passa. I és tan valor cada segon, cada minut, cada cap de setmana que hi ha gel, té tant valor. Jo visc mega feliç, estic supercontent fent això. És el màxim, tant li carda si em mato, m'importa a mi només si em mato, és la meva vida, no és la de ningú més. Vull dir, la gent que es preocupin per saber si els importa la seva vida i si quan arribin a vells, si volen arribar-hi i si hi arriben, pensin i mirin enrere i estiguin contents. I mirin enrere, tio, i el cor els hi bulli dintre del pit i, bueno, els hi bateguin tanta força que els hi dopi les costelles, me cago en blau, però d'alegria, pensant que tela. Pensant, dient, he lluitat tota la puta vida, m'he llevat cada dia a les 6 del matí, fins als dissabtes, i m'ha valgut la pena anar-ho. M'han valgut la pena els quilòmetres, m'ha valgut la pena lluitar, aguantar que la penya pensin que estem flipats, m'ha valgut la pena tot. Per què? Perquè tela. Em vull morir de content, no de vell. De content em vull morir.